Com hauria de ser el Prat per ser totalment accessible? Una recreació dels principals llocs de la ciutat en una maqueta que ha elaborat Adis Prat ens dona la resposta. Se nos ocurrió el realizar una maqueta que fuera la ciudad del Prat con los edificios más emblemáticos y que contemplara la accesibilidad universal. El objetivo es, bueno, pues lo que he dicho antes, ¿no? Demostrar que la accesibilidad es posible y que se ha de ir hacia ella. La inauguració d'aquesta maqueta al Centre Cívic Sant Jordi Ribera Baixa és una activitat més de les vuitenes jornades de les persones amb discapacitat. També en aquest centre cívic s'ha desenvolupat l'acte central de les jornades, la conferència col·loqui Drets de la Ciutadania i Dificultats d'Accés. La xerrada s'ha centrat en les problemàtiques actuals de les persones amb diversitat funcional i la Convenció de Nacions Unides sobre els Drets de les Persones amb aquesta discapacitat. La convención, esta convención de derechos humanos, dice que eso no debe ser así, ¿no? Que los estados tienen la obligación de proporcionar la asistencia personal, es decir, los apoyos humanos necesarios, para que todo el mundo pueda vivir de manera independiente, es decir, en comunidad, independiente no como aislado, sino como relacionándote de igual a igual con todo tu entorno. Unes jornades que han parlat de les polítiques públiques d'inclusió social, però també de l'estigma social que pateixen les persones amb diversitat funcional. Más allá del tema económico, muchas veces estos derechos no se ejercen porque hay una forma de pensar la discapacidad, la diversidad funcional que debe cambiar. Debe cambiar desde dentro del propio colectivo, como está cambiando, y también desde la administración, desde los estamentos públicos, políticos. Per aconseguir més informació sobre el programa de persones amb discapacitat de l'Ajuntament del Prat, poden apropar-se a les cases d'en Puig a la plaça de l'Agricultura número 4.